vostè? Doncs mira, jo passejava per aquí. Com és que fas aquesta cara? Ai, no sé si puc parlar amb vostè. Els meus pares me van dir que no podia parlar amb desconeguts. No pateixis, que sí que ens coneixem. El que passa és que fa molt de temps que no ens veiem. Ah. Ai, explica'm, a veure, quin és el teu problema? Doncs que tinc molta gana. Moltíssima. Ai, ja mira, ens fas cara. Mira, ja estàs molt prim. Sí, mira quin soroll me fan els budets. Ai, això no pot ser. No pot ser, no. I no treballes, tu? Sí, però no pesco, sóc pescador i no puc pescar res. Ai. Com ho farem, això? No ho sé, necessito que algú m'ajudi. Deixa'm pensar. Ah, ja ho tinc. Ah, digui'm. Mira, jo sé una manera. No és que et pugui ajudar directament, però et puc donar una pista. Quina pista? Mira, diu la llegenda que aquí a prop hi ha uns follets que tenen un molinet màgic. El molinet màgic és un objecte que et pot donar tot allò que vulguis.